Els alumnes de l'Escola de Música de Valldoreix han anat a fer un concert a la residència Jardins de Valldoreix, una bona manera d'unir a petits i grans. Hi ha hagut de tot, duos de piano, saxo, violí... Els més petits han presentat les peces que tocaven, en alguns casos amb una mica de vergonya. I amb aquest concert han aprofitat també per desitjar un bon Nadal a tots els residents del centre. Com que no ens veurem, bones vacances de Nadal, bones de l'any, i merci a tots, gràcies. I la sala de la residència ha estat plena de persones que han volgut aprofitar l'oportunitat d'escoltar música de la mà dels més petits del poble.